poemari és una obra per a recitador, instal·lació sonora i orquestra. Està basada en text de tres dels poetes més representatius del segle d'or valencià, com són Jordi de Sant Jordi, Ausiàs March i Joan Roís de Corella. La idea fundamental de l'obra és produir algo molt unitari alrededor de la paraula i de la música. Lo que té d'especial esta obra és que he fet, diríem, una investigació en la que intente, en alguns moments, que l'orquestra parle, per dir els mateixos versos que ha dit el recitador, la instal·lació els repeteix també, però al mateix temps els canvia i produeix uns sons nous mai sentits anteriorment, perquè són versos pronunciats en l'alè, és a dir, sense fer vibrar les notes vocals, però mitjançant una forta ressonància se converteixen en una nota musical. Entonces, estos tres elements diríem que són els que jo he utilitzat per a fer esta peça. En ella és molt important el que significa cada vers, el que diu cada vers, però també el ritme de cada vers, perquè aquest ritme és el que ha servit per produir les frases musicals. I això completat en la instal·lació sonora que converteix aquests sons nous de l'alè, que són un poc misteriosos i màgics, però que al mateix temps són acústics i estan afinats i, per tant, fan una unió molt forta en el que és l'orquestra i el que és el recitador.